anys després, per l'últim congrés, que això significa doncs, molts anys de recerca, excavacions, de revisions de materials, d'estudis investigats, d'estudis analítics, cosa que fa imprescindible aquesta reunió. Moltes gràcies a totes les institucions que organitzen aquest congrés, el Departament de Cultura, moltes gràcies a l'Ajuntament de Eivissa, que alberga aquesta gran estructura que és el congrés, i també a la Universitat de Barcelona, que tenim els seus representants, però no volia deixar tampoc d'agrair a tots els col·laboradors d'aquest projecte, el Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre, no sé si és hola. Perdó. Imagina que vols ser una mica planera. Doncs això, no hauré deixat d'agrair moltíssimament a tots els organitzadors els col·laboradors, doncs, el CTS de la Ribera d'Ebre, el Museu de les Terres de l'Ebre, la Universitat Rovira i Virgili, l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica, el Govern d'Aragón, la Universitat de Sant Jaume de Toulouse, que em deixo en el grup. I, sense més prolegòmens, us dono la paraula a Joan Sedó, que és alcalde de Eivissa. Bon dia a tothom. Permeteu començar donant-vos la benvinguda. Vicedegat de la Facultat de Comunitat de Ciutat de Barcelona, directora territorial, membres del Consistori Municipal, també els membres del Comitè Científic que han impulsat aquest congrés i a tots vosaltres, participants, investigadors, estudiants i apassionats de la història dels llibres i segurament també apassionats de Eivissa. És un honor i un plaer donar el tret de sortida al tercer congrés internacional dels llibres de l'Ebre. Aquesta és una ocasió especial que ens reunim per explorar i celebrar el ric llegat d'aquesta antiga civilització a les Terres de l'Ebre. Eivissa sempre ha estat al costat de la cultura, del patrimoni, de la conservació i millora del nostre llegat. La celebració d'aquest congrés, aquí, durant aquests dies, és una mostra d'aquest interès. Tots els equips de govern municipals que m'han precedit han donat suport a la difusió del patrimoni cultural. Des dels principis dels anys 80, fent reproduccions de les troballes per poder-les tenir aquí, a casa seva, a casa nostra, al poble. Donem suport a les diferents campanyes d'excavacions i consolidacions creant l'espai Vertabònia, que teniu aquí al costat, o reinterpretant i actualitzant l'accés al patrimoni creant l'Holocorner, de la ciutat ibèrica, que diumenge podrem compartir. Però tots vosaltres sabeu que aquest suport també el dona tot el poble de Eivissa. Tots els tivissans i tivissanes estem orgullosos del nostre jaciment. Recordem que va ser un tivissà, Lluís Llull i Sedó, qui el 1930 inicià l'excavació del jaciment, amb assessorament del doctor Bisbal Xeca de Reus, i sobretot un grup de pagesos, també tivissans, que amb la seva habilitat i pic i eixada van fer la feina pesada de fer aflorar els primers recintes. Després d'un temps d'escasses intervencions, aquests últims 25 anys, la recerca i les campanyes han estat ininterrompudes. Molts dels que esteu aquí ja heu treballat. El vostre treball i dedicació al Castellet de Banyoles us ha permès descobrir noves peces del puzzle que és la civilització ibèrica. Tot això ha estat possible gràcies a la col·laboració de les diferents institucions com la Universitat de Barcelona, l'Agència Catalana del Patrimoni i la Generalitat de Catalunya. Volem agrair a cadascuna d'aquestes entitats la seva disposició a treballar junts al jaciment de Eivissa. Però també creiem que aquesta fita no s'hagués aconseguit sense la dedicació i el llegat del tivissà Adolf Rull, que va traspassar el 2019. La seva passió per la història i el seu cansament de treball han estat fonamentals per la preservació d'aquest patrimoni. Al llarg dels propers dies tindrem l'oportunitat d'escoltar presentacions, debats, xerrades de destacats acadèmics. Esperem que aquest congrés sigui un lloc de trobada, intercanvi de coneixements i que cadascun de vosaltres se n'endugui noves perspectives, inspiració per continuar investigant i preservant la història ibèrica, tal com van ser els altres dos congressos. Alguns dels que esteu aquí, potser recordeu aquell primer congrés celebrat a Eivissa ja fa 30 anys, gràcies a la iniciativa del Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre, als que agraïm la seva col·laboració en la present edició,
i a l'empenta de persones com Josep Lluís Jafí o Juan Jaurat. Temps després es va celebrar el segon congrés organitzat des del Museu del Canyís a l'Aragó, però també la participació de Tivissa. I 10 anys després celebrem el tercer congrés internacional d'Ibers de l'Ebre. Agraïm la iniciativa dels serveis territorials del Departament de Cultura a les Cases de l'Ebre, del Servei de Patrimoni Arqueològic i Paleontològic de la Generalitat de Catalunya, que junt amb l'Ajuntament de Tivissa com també el suport científic de la Universitat de Barcelona, que també participa en l'organització. També col·laboren la Universitat Rovira i Virgili, la Universitat Toulouse-Gent Jover, l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica, el Govern d'Aragó, el Museu d'Arqueologia de Catalunya, el Museu de les Terres de l'Ebre i el Centre d'Estudis de la Noia d'Ebre. I no m'agradaria acabar aquestes paraules sense fer un especial reconeixement a la Regidoria de Cultura, amb la Montse Perelló al capdavant, que conjuntament amb els treballadors municipals han treballat, cuidat i vetllat per tots els detalls perquè aquesta trobada sigui tot un èxit. I ara sí, moltes gràcies per ser part d'aquest esdeveniment, per contribuir a la comprensió i preservació del llegat d'Ibèria. Us desitgem una agradable estada a Tivissa i un congrés molt fructífer. Gràcies per la vostra passió i dedicació en aquest cas. Benvinguts al tercer congrés internacional Ibers a l'Ebre. Tot seguit, tindré la paraula la senyora Victòria Almuni Balada, que és la directora dels Serveis Territorials de Cultura a les Terres de l'Ebre. Bon dia a tothom. Bé, jo us parlaré en nom de la directora general, Sonia Hernández, que no ha pogut estar aquí. Sabeu vosaltres que el món del patrimoni és un món molt complex i se fan intencions que després s'han de desfer moltes vegades. Me sumo a les salutacions. La veritat és que jo, igualment hagués estat aquí, encara que la directora general hagués pogut estar. Tenim a Maite que, Miró, que representa el Departament d'Arqueologia i Paleontologia de la Direcció General. Tenim aquí a Rafael, que ens està parlant, i a Joan Martínez, que són persones que jo veig treballar cada dia per lo que és l'arqueologia i el patrimoni d'aquí de les Terres de l'Ebre. La meva vinculació al patrimoni també és molt gran i llavors el fet d'estar aquí a Tivissa per mi és un goig, deixeu-me que ho digui, des de que era molt joveneta i vaig descobrir la església d'aquí de Tivissa és un referent per a mi, perquè m'he dedicat entre altres coses pues, al món de l'arquitectura medieval i vindré aquí i veure com un poble és capaç de mantenir un edifici que t'explica ell mateix l'evolució dels esdeveniments, de la història, dels pensaments i mantenir-lo i valorar-lo és una cosa que ja diu molt del poble. Després me vaig familiaritzar en el món de l'arqueologia a través del jaciment. Bé, jo crec que és un lloc ideal per a fer este acte, però no només per això que us comento, sinó evidentment per tota la feina que hi ha detrás, que Rafael ho ha comentat, l'alcalde ho ha comentat, i jo en el meu cas pues, únicament dir-vos que des del Departament de Cultura, des de la Direcció General de Patrimoni, sempre s'ha donat suport a aquesta iniciativa. El fet de la recerca arqueològica és una cosa que ho comentava, doncs s'ha de fer dia a dia, forma part dels plans quadrienals, aquest és el tercer dels 4 plans quadrienals que el Departament dins de la secció de prehistòria i arqueologia i paleontologia porta a terme. I clar, este dia a dia que permet, això ho comentàvem també en el dia de la roda de premsa, este dia a dia que permet avançar en la recerca, si no hi ha moments de trobada, de reflexió, de conclusió al voltant de diferents aportacions, deixa de perdre una mica el sentit. Per als mateixos investigadors, evidentment, però jo, per exemple, que vinc del món de l'educació, crec que és importantíssim que després dels fòrums de debat d'especialistes com este d'avui hi hagi la tasca, que és molt important, de divulgació i d'amorosir, diguéssim, els continguts perquè siguin més accessibles a tothom i és quan realment pues, donem un retorn social
en aquest munt d'esforços al voltant de la recerca, que les persones que esteu aquí, que tots sou persones que esteu treballant en aquest món, ho sabeu millor que jo. Així és que, per la meva part, no res més. Jo intentaré acompanyar-vos avui, este matí i el diumenge també. Demà també m'agradaria estar, però no puc. I desitjar que tot surti molt bé, que estic segura que sortirà perquè està molt ben organitzat, i agrair, evidentment, les ganes i la voluntat d'organització d'estar aquí, perquè quan s'organitza un esdeveniment d'aquest tipus, el que esperes és que tingui una resposta per part de la gent, i és evident que este ha tingut molt, i jo ja us dic que tothom està molt content que hagi hagut tanta acceptació, que per l'altra banda és normal, perquè després de 11 anys tothom té ganes de posar damunt de la taula les diferents recerques que s'han fet i anar creixent en el coneixement d'aquest món obert, que és tan fonamental per a la nostra zona, i que la gent que venim del món de les humanitats sabem lo important que és conèixer el nostre passat per anar avançant de la manera que siguéssim capaços de fer-ho més correctament. Per això són imprescindibles les humanitats. La tecnologia ho és, però les humanitats ho són molt, i no m'ho cal dir perquè tots els que estem aquí ho sabem. Moltes gràcies. Tot seguit anem pas al professor i vicedegà de recerca a la Facultat de Geografia i Història de la Universitat de Barcelona, Jaume Xeda i Garrigós. Bon dia, moltes gràcies. Voldria primer agrair a l'organització d'haver-me convidat. No sé si ho he d'agrair a l'organització, perquè la Universitat de Barcelona forma part de l'organització i viu en nom de la Universitat de Barcelona, però en tot cas el Rafael, que és el que, diguéssim, el director del congrés, que ha tingut a bé convidar-me en nom de la Universitat de Barcelona, doncs voldria agrair-li. També li voldria agrair a l'Ajuntament de Tivissa, a la Generalitat de Catalunya i a totes les altres institucions que es troben aquí aquesta presència meva en aquest congrés, i l'organització del congrés. És una fita realment important, l'organització d'aquest tercer congrés sobre els ibers en l'Ebre. És un congrés que, a més, ha tingut un èxit, jo crec que molt important. El nombre d'inscrits és realment elevat. I des del punt de vista de la Universitat de Barcelona, evidentment, nosaltres tenim un parell de grups de recerca en la universitat que estan treballant, que són el GRAP i el GRACPE, que estan treballant en aquest món que va des de la primera edat del ferro fins al final del món ibèric, que és precisament l'espectre cronològic que s'agafa en el congrés. I evidentment és un període molt dinàmic, és una àrea també on s'estan avançant molt en la recerca, és per això que aquest congrés és absolutament necessari. Com ha dit el Rafael, hi ha molts treballs nous, hi ha moltes investigacions noves, hi ha moltes dades analítiques noves que s'estan portant a terme, i ha canviat molt la perspectiva en els darrers anys. I jo crec que des de la Universitat de Barcelona, ara que s'ha complert, malauradament, un any que ens va deixar Joan Sant Martí, voldria recalcar que en gran part, especialment pel que fa al GRACPE, el Joan Sant Martí ha estat un dels grans motors del coneixement del món ibèric, ha sigut una de les parts centrals de la seva recerca i ha sigut el gran dinamitzador i el gran creador d'un gran equip que, a partir de la Universitat de Barcelona, ha treballat també i s'ha expandit a altres bandes amb gent que ha acabat en l'ICAC, i com la Carme Velarte, i diguéssim, ha creat un gran equip amb grans projectes que han canviat molt la visió que tenim. I jo voldria recordar, en aquest congrés es recorda la seva figura, però jo voldria recordar la figura de Joan Sant Martí, perquè realment ha estat un investigador que, perquè és el món ibèric, no només perquè és el món ibèric, ha sigut una persona molt compromesa amb la seva institució i amb el seu país, i és una cosa molt d'agrair, però en el món ibèric ha estat una de les persones fonamentals, i ha estat una de les persones fonamentals pel GRACPE, que és un dels implicats en l'organització d'aquest congrés. I també voldria agrair en el Jaume Noguera, que és el que ha pres el relleu, un relleu molt difícil perquè no ha estat un relleu es planifica i es prepara,
això, per desgràcia, és una cosa que no ha estat un relleu dintre de la Universitat de Barcelona, dintre de tot el dolor que ha suposat per tota la nostra comunitat, ha suposat a més un problema important de tirar endavant uns projectes que estaven iniciats i que s'havien de continuar, i voldria agrair personalment a Jaume Noguera l'esforç que ha fet. Espero que el Congrés sigui un èxit des del punt de vista científic, no en tinc cap mena de dubte. Els congressos sempre són una oportunitat. A vegades un es planteja si realment és necessari anar a un congrés des del punt de vista del que és l'activitat acadèmica. Quan ens valoren dintre de la nostra activitat acadèmica, l'assistència als congressos no té un pes important. Resulta que al final les valoracions dintre del món acadèmic depenen molt més de les publicacions que un faci o dels projectes que un faci que no pas de la participació en congressos. Però tots sabem, i per això esteu tots aquí, que la participació en un congrés potser no té un valor quan se'ns avalua des del punt de vista de la nostra activitat acadèmica, però és una oportunitat única per trobar-se amb la gent que està treballant, per intercanviar idees, per fer contactes, per crear xarxes i per preparar el futur amb nous reptes de manera col·laborativa. Moltes de les iniciatives, dels contactes que es fan en el món de la ciència es fan en congressos. I espero que aquesta sigui una gran oportunitat amb un poble que abans li deien a l'alcalde, és la meva primera vegada aquí a Tivissa, per vergonya meva, perquè realment és un poble preciós, però a més és un poble, i jo crec que també s'ha de remarcar, que està molt compromès amb el seu patrimoni. L'organització d'aquest congrés, del primer congrés també, tota la infraestructura que tenen i la predisposició que tenen a valoritzar l'important patrimoni cultural que tenen, crec que ho posa en valor, crec que és un marc ideal per desenvolupar un congrés d'aquest tipus, que espero que sigui tot un èxit. Moltes gràcies. Moltes gràcies per les vostres paraules de coratge per emprendre aquesta marató de congrés. I ara, seguidament, Joan Santacana, que és el professor jubilat de la Universitat de Barcelona, ens farà unes paraules en record a l'amic Joan Santacana. Bon dia, moltes gràcies per la invitació de l'organització. Bé, jo estic aquí per dedicar-me un breu temps a parlar de l'amic i poder que sigui Joan Sant Martí. En Jaume Moixer ha fet una cosa que gairebé estaria allà, però seré molt breu. No? La seva absència aquí es fa notar. Hi hauria estat una de les ànimes d'aquest congrés. Malauradament, doncs, no ha estat així. Com ja s'ha dit, estava compromès amb la recerca no només del món ibèric, sinó específicament dels ibers d'aquest territori. Hi havia dedicat molts esforços. Jo us volia comentar breument l'origen de la seva dedicació aquí. És a dir, què va fer? Què el va portar a Tivissa? Què el va portar a les terres de l'Ibèria? Jo el vaig conèixer quan ell, estudiant, acabava la carrera i per un atzar de la vida, en el Baix Penedès, en el poble de Calafell, fent una passejada, va aparèixer a terra un fragment de ceràmica grega de figures negres que va sorprendre. Un fragment a terra sense cap més context. El director del Museu Arqueològic de Barcelona en aquell moment em va demanar que allà s'hi fes un sondatge en excavació. Jo no ho podia fer perquè jo havia tret aleshores una càtedra de València, estava a València, no vivia aquí i per altra banda jo no coneixia aquest tipus de material, no era el meu món i per tant em va semblar que demanava era absolutament impossible i vaig dir això ho ha de fer l'Enric Sant Martí, el germà gran de Joan, que és un autèntic savi, un dels grans coneixedors d'aquest món. No? L'Enric Sant Martí es va posar a riure quan li van dir, va dir que ell estava a Empúries i que
i que no tenia temps per obrir un nou front en una excavació que, en fi, se sabia que sortiria i tal. I aleshores, des del Museu d'Arqueologia em van dir, mira, agafa el seu germà petit, que ha acabat la carrera, i el que no sàpiga ell, li preguntarà al germà gran, i serà la manera d'involucrar. I així ho vaig fer. Li vaig dir, ell acabava els estudis, de fet encara li faltava alguna cosa, però aquell mateix any ho va acabar i va començar aquesta excavació del jaciment. Es va dir Vergilera i va ser un dels primers jaciments ibèrics tocant a la costa que s'excavava després de molt de temps. I el jaciment de Vergilera, ara no, no és el moment ni el lloc d'explicar-ho, però va portar, va mostrar una sèrie de restes malacodògics, espines de peix i tal, que ens indicaven que, malgrat estar a 3 quilòmetres de la línia de la costa, la gent que havia estat allà havia menjat peix i, per tant, és possible que hagués pescat. No? Com que estava tocant un torrent, vam seguir un torrent, i al final del torrent hi havia un petit monticle. Amb algun resta de ceràmica ibèrica, allò va ser el jaciment ibèric que n'hi vam dir a l'Hort de Parc, i avui es coneix amb el nom de Ciutadella Ibèrica, no? I que alguns o molts dels que esteu aquí també ho coneixen. Ells es van comprometre en aquesta excavació i, de fet, tot aquest treball el vam fer junts i aquest és, va ser l'inici d'una llarga etapa de col·laboració amb ell. No? De tota manera, mentre excavava amb aquest jaciment, no, parlava moltíssim de que el focus de l'iberisme, de la cultura ibèrica, havia d'estar més al sol. I ell parlava de l'Ebre. Aquesta era, bueno, jo me n'enreia, perquè em semblava una obsessió amb l'Ebre. No? Això va durar fins quan es va pràcticament acabar, quan ja el jaciment de l'Hort de Parc estava preparat per fer el primer volum de la comunicació, que per cert ell va preparar, junt amb els col·legues que van treballar a l'excavació, ell va preparar fins l'últim moment el segon volum, i justament acabava de lliurar el segon volum, i doncs se li va detectar una malaltia que el va matar. Doncs, quan vam acabar, va ser quan va començar a parlar d'un jaciment que ell coneixia molt poc, perquè hi havia estat amb el seu germà excavant quan era estudiant. Aquest jaciment estava a Benifallet i no sabia ben bé on era. Es deia el Castellot de la Roca Roja, i recordo que ell i jo i el Gomens vàrem baixar des de Barcelona cap aquí en un dia que amenaçava pluja i ens van perdre. Per les muntanyes de Benifallet ens van perdre. Anàvem amb un mapa amb uns 50.000, poc precís, no sabíem exactament on era el Castelló. Es van perdre i ens va agafar la pluja de manera que ens va rebejar bé. I va netejar el terra i ens van posar sota un arbre. I l'aigua va començar a deixar veure una quantitat enorme de ceràmica que semblaven teules. N'hi havia moltíssima. Allò de que la deformació de l'arqueòleg, no? Veure la ceràmica a terra, totes i la plegues. La pleguem i va sortir una expressió que aquí no diré, però això és fenici, com que fenici. I jo ho vaig mirar i dic, bueno, això deuen ser teudes perquè n'hi ha tanta. No em semblava, efectivament, allò semblava ceràmica fenici. No anàvem preparats per recollir, no? I em vam recollir una bossa amb els oloracs lligats, ja estaven tan mullats que no venia d'aquí. Vam recollir una bossa i la vam vendre. Aquest jaciment va ser el jaciment del Dovesta, que després el vam esclar. Recordo perfectament que nosaltres vam identificar la ceràmica, malgrat que en aquells moments
Catalunya hi havia molt poques peces de ceràmica fenícia ben identificada. Sí, hi havia una peça aquí, una peça allà, però no hi havia un gran conjunt. No? I la veritat és que n'havíem vist molt poca, però era inconfundible. Les formes, les Guillemotes, Raúl, era inconfundible. Aleshores, ho van portar amb el doctor Maluquer, que ja estava jubilat, tenia el seu despatx en una de les torres de la universitat, dalt de tot. I el doctor Maluquer, vostès que volen, que em porten, no? Mira, tot el que li portem, una cosa que hem trobat, i li vam ensenyar, anàvem amb una bosseta i li vam ensenyar un fragment. Va mirar, mirar, mirar. Diu, això és feníssim, això és feníssim. Sí. Diu, tu ho has trobat? Diu, bueno, allà, tal, ja m'està dicant. En tenen més? N'han trobat més? Sí, sí. Va arribar a posar tota la bossa a sobre. Va veure tota la bossa a sobre, va fer uns ulls. I va dir, diu, ja ho vaig dir jo. I va recordar un article que havia publicat l'any 68 que es deia el factor fenici a Catalunya, el Catalunya dels fenicis i tal. Ell, que com tots és sabut, havia estat un dels grans estudiosos del món, més aviat crec que fenici, però en fi, va certificar. Després d'aquest treball va mereixer el Premi Ramon y Cajal, cerca que vàrem rebre de l'Institut d'Estudis Catalans i aquesta va ser l'inici de que ens dediquéssim a treballar aquí. Jo em vaig jubilar i em va continuar. Per tant, si ella ara estigués aquí, diria Santa Cana, va, plega't.